Desplaçar-se a un hospital no és una tasca fàcil per les persones que han estat operades del genoll. L'avançada edat de molts dels usuaris i la seva mobilitat reduïda fan que assistir a la rehabilitació resulti una molèstia. A Catalunya s'implanten cada any més de 9.000 pròtesis de genoll. Però ara fer la rehabilitació des de casa és possible. Telefònica i el Parc de Salut Mar de Barcelona han posat en marxa el projecte Rehabitic, una aplicació pionera en telemedicina que permet als malalts intervinguts del genoll dur a terme la segona fase de la recuperació al seu domicili. Rehabitic posa en contacte el malalt i el seu fisioterapeuta via telefònica. Un sensor inalàmbric acoplat al genoll enregistra els exercicis del pacient. La connexió a internet mòbil facilita l'enviament de dades a l'equip mèdic. A partir d'un portal web, el terapeuta pot observar qualsevol canvi en la recuperació i ajustar la taula d'exercicis. Un acompanyament que serà constant durant tot el procés de recuperació. Rehabitic és una eina de fàcil utilització que només requereix unes breus sessions preparatòries a l'hospital. El fisioterapeuta introdueix el pacient en l'ús d'un software que li permetrà visualitzar els seus exercicis. Un cop a casa, instal·la els sensors i en pantalla pot seguir el seu propi moviment a temps real. Una eina d'autoaprenentatge de l'usuari. El programa marca de manera senzilla la taula d'exercicis i permet al pacient corregir els seus errors. A Catalunya, la telerehabilitació ja és una realitat i comporta una gran millora en la recuperació de pacients amb patologies que afecten les seves capacitats motrius. Les noves tecnologies obren oportunitats per ampliar la capacitat assistencial dels hospitals, alliberant espais per poder respondre més i millor a les persones que ho necessiten. Augmenten la qualitat de vida dels ciutadans i suposen un pas més en l'eficiència de l'atenció sanitària.